Com veieu, aquesta rovira que us he ensenyat de la plana del Cars es troba en un lloc ben a prop. De fet, cada dia que aneu cap a Barna, els que teniu cotxe i aneu a córrer a Barna, la veieu, passeu per aquí, per aquesta carretera, i passeu pel davant de la rovira del Cars. Ara us tinc que donar una mala notícia, i és que el roure més gran que hi havia en aquesta rovira, i possiblement un dels més alts de la nostra comarca, ha anat a parar a terra. Potser per les fortes pluges que hem tingut, potser perquè ja li tocava, però us asseguro que és una verdadera llàstima, perquè era un exemplar que rondava els 20 metres d'alçada. Ha sobreviscut aquest germà seu i aquesta alzina. I la veritat, me n'alegro d'haver fet sembres per aquesta zona. Ostres, ho veieu, no? Carronya. Marxem.